Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia, de nou un horatge marcat pel sol, la estabilitat i les altes temperatures. Pot ser, així, en zones de litoral, amb l'entrada de les brises, les temperatures seran caloroses, no tantes com a les comarques de l'interior, on de nou el mercuri dels termòmetres esta vesprada arribarà als 30, 32, 33 graus en punts del centre interior de València i d'Alacant. Comencem amb esta imatge que s'enviava Pepe Albarracín, des d'Oliva, es veiem mirant cap al sud, el cel completament lliure de núvols, molta estabilitat i la mar que convida a fer un passeig a vora mar i a refrescar-se. De fet, el mapa d'avui es mostra com apenas hem tingut alguns núvolets en zones de litoral, les temperatures mínimes fins i tot han pujat, les màximes també ho faran i esta vesprada tindrem alguns núvols en zones de muntanya, però núvols que no tindran cap conseqüència. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat veiem com tenim tronades que ahir de vesprada ja afectaren la part occidental de la península, algun punt del nord peninsular, així a la Comunitat Valenciana apenas han vist els núvols baixos que han tocat Almeria, Múrcia, Terfiló, en algun punt del litoral d'Alacant, i encara queda inestabilitat, aixes tronades que estan al voltant de Portugal, que es desplacen cap al nord i en les pròximes hores també afectaran el nord-oest de la península. En l'ampliació, en el canal visible, veiem aixes tronades, aixos núvols, com de matí, estaven concentrats al nord de Portugal, al centre de Portugal, viatjaven ja cap a punts de Galícia i així a la Comunitat Valenciana, des de primera hora de matí, les imatges són molt clares. El cel lliure de núvols, vents fluixos, encalmats i temperatures prou elevades. Temperatures pot ser d'estiu les màximes, les mínimes encara valors relativament suaus, al voltant de 7, 8, 9 graus en les zones amb més han baixat les temperatures. A les comarques més centrals i en punts del nord, temperatures entre 10, 12 graus, elevada a Morella, 16 graus de mínima. I a tota la franja costanera, temperatures entre 16 i 18. Així a la Safor, les temperatures mínimes han quedat molt paregudes a les d'ahir. Les més altes, al voltant d'eixos 10 graus de Gandia, de Tavernes de la Valldigna, de la Font d'en Carròs, 16 graus ha sigut la mínima d'Oliva, o Benifairó de la Valldigna, i 10 graus, la més fresqueta a Barx. En principi, tenim pocs canvis a la vista. Pot ser algun ruixat a les zones de l'interior el cap de setmana. Una breu pausa i ho comentem amb tot detall. En Milà, rompemos los precios. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Per al cap de setmana algun xicotet canvi, però mínim.
l'anticicló, i aquests últims dies estava situat a Gran Bretanya, demà té tendència a desplaçar-se cap a Escandinàvia. L'anticicló que tenim situat al Mediterrani se'n va una miqueta cap a Grècia. Tenim aquesta franja de núvols que afectarà el ponent de la península i baixes pressions damunt de nosaltres, que en principi no són baixes pressions fruit d'inestabilitat, sinó més bé de la calor, perquè a les capes mitges de l'atmosfera, a 1.500 metres d'altura, encara tenim aquesta invasió d'aire càlid que penetra des del nord d'Àfrica, abraçant tota la península, França, el sud d'Anglaterra, Alemanya, Suïssa, Itàlia. Les temperatures continuen elevades i aquesta onada de calor no començarà a remetre fins diumenge. Demà encara tindrem inestabilitat, ruixats, tornades concentrats al nord, al nord-oest, a la part occidental de la península. De vesprada podrien arribar també a afectar la zona centre, fins i tot punts de la serralada ibèrica, del sud-est de la península, amb temperatures que encara arribaran als 35 graus a Madrid, als 33 a Sevilla, vora 32 a Múrcia, a el litoral mediterrani, temperatures entre els 25 i els 27 graus, i tot i que baixaran al nord, encara s'aproximaran als 30 graus a Bilbao. Així, a la Comunitat Valenciana, demà de nou presència d'alguns núvols baixos en punts de la costa, o dins de les zones de l'interior, temperatures mínimes sense massa canvis o amb tendència a pujar, temperatures màximes també encara tocant els 30 graus a les comarques de l'interior, fins i tot poden arribar als 32-33 graus en punts lluny de la costa, on no arriben les brises, i a la línia de la costa, a la franja costanera, temperatures entre els 25 i els 28 graus per la nit. Temperatures més fresquetes al voltant de 10-12 graus. De cara al cap de setmana, una miqueta més d'inestabilitat. Dissabte, temperatures sense canvis. Pot ser ja de vesprada, a última hora de la vesprada, a primera hora de la nit, puguem tindre algun ruixat concentrat a les zones del nord i de l'interior, amb vents fluixos de xaloc i la mar molt tranquil·la. Diumenge baixarem lleugerament les temperatures i la matinada de diumenge a dilluns també podríem tindre algun ruixat, en principi de caràcter dèbil, a les zones més interiors. Dilluns començaríem la setmana amb sol, temperatures sense massa canvis i també possibilitat de ruixats a partir de la vesprada en zones de l'interior. De moment és tot. Que passen molt bona vesprada. AgroSafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.